Era bar d'Aran no hi ha sazón d'hivern, no hi ha sazón de primavera, no hi era estiu, no hi era tardor. Vos sabeu què hi ha Aran? Aran són les nostres bordes, les nostres pistes forestals. Els nostres pobles, els nostres artesans. L'atenció personalitzada e problema, el treball de la terra. El sueño del nostre bestiar, les nostres pistes d'esquí, el valor del nostre patrimoni cultural, els nostres productes locals. Aran és natura, és llibertat. Més també hi indústria sostenible. Hi agroalimentació, oficis amb tradició. Hi ha vincle entre els aranesos i les araneses. Ell gaudí de l'esport respectant la muntanya. Ell era esforç diari per a faena ben neta. Ell restauració, excel·lència gastronòmica. Aran són els nostres paisatges. Aran és aventura. Aran és la capacitat dels Jesús d'Aran de reinventar-se. La capacitat de tots els sectors de transformar-se per preservar la nostra singularitat, la nostra llengua, la nostra val. Reinventem çò que auem.